dius? Que hem guanyat contra el Celta? Bé, que hem fitxat un jugador vulgar, però d'aquests en tenim molts, no? Ah, búlgar. Petrov? Aquest no sortia al Club Super 3, Petrofats. Bé, és igual, escolta, t'he de deixar que estic reunit. Perdoni per la interrupció, senyor Mahmoud. Mahmoud Ahmadinejad. I digui'm, per què creu que hauríem d'invertir en el seu equip de futbol? Home, molt fàcil, perquè vostès són de l'Iran i nosaltres som un club de l'Iran. No, ara en sèrio, perquè vostès tenen urani empobrit i nosaltres som un club empobrit. Perdó. Una mica de respecte, home. Si volen els nostres diners, hauran de respectar la nostra cultura. Tant. Per començar, els seus jugadors hauran de portar aquest uniforme. Com? Però així no veuran la pilota? Això ja els passa ara que no porten burca. Bé, què ens ofereixen? Sí, bé, he pensat que en les meves accions i en les del Sánchez Llibre, això són 16 més 9, dividit per l'arrel quadrada de pi, si aclareixo la X, això fan... Què li sembla un 30%? No m'interessa. No, esperi. Un 30% i va als descompte dels meus supermercats. Es poden comprar armes? Encara no. No m'interessa. Ah, no? Molt bé. Doncs sàpiga que, com diem a pagès, qui no vulgui negociar, que se'n vagi a pastar. Què s'ha cregut? L'Espanyol és un club centenari, orgullós de la seva història, i per res del món penso baixar-me els pantalons. Segur? Però què fas, fastigosa rata infidel? Vols que et fiqui una barra de ferro roent per l'orella perquè et cremis la mà traient-te-la? Com se t'acut ballar la dansa dels 7 vels? Amb només 6 vels? Ara sí. Habibi! Habibi! Inshallah.